Benvinguts, benvinguts a la Casa dels Entremesos, en nom de la casa i en nom de l'Associació de Festes de la Plaça Nova. Avui en aquesta xerrada que ens farà el Josep Maria Contel sobre la construcció de refugis que estan marcades, com podeu veure, en aquesta exposició que l'Associació de Festes de la Plaça Nova ha produït aquest any dins del marc d'un seguit d'exposicions per la memòria del barri de la Catedral, que es diu 4 i quart, i aquesta és la sisena exposició que fem amb l'objectiu de preservar i de recuperar la memòria del barri de la Catedral de Barcelona i sobretot per dignificar el fet vergonyant de que la memòria de l'oblit ha fet sobretot que es perdés el nom de moltíssima gent que en diferents circumstàncies doncs, han desaparegut del barri. Han desaparegut del barri de la Catedral, com el mateix barri de la Catedral ha desaparegut. I en aquest homenatge que vam fer ara al cap a la pantalla, tenim els 210 noms que hem pogut recollir dels morts només del dia del bombardeig a Barcelona el 30 de gener de 1938, de les persones que van morir en aquest bombardeig, persones innocents, persones de totes les menes d'ideologies, gent que vivia al barri, gent que passava pel barri, gent que treballava al barri. Era un diumenge 30 de gener, a les 9 del matí, vam passar l'aviació legionària italiana, va bombardejar la ciutat, sobretot va bombardejar el barri de la Catedral, van haver molts morts, van acudir als serveis d'emergència i al cap de dues hores tornava a passar l'aviació i no només novament tornava a bombardejar, sinó que a més hi havia avions que passaven en vol rasant i matrallaven la gent que estava fins i tot desenrunant, traient els morts i traient els ferits. Si després teniu temps i ganes, hi ha molts testimonis d'aquestes dates que hem pogut recollir, però una potser frapant, la majoria eren nens, perquè són persones que avui en dia tenen més de 90 anys, eren nens, és frapant, per exemple, el record de la memòria de la neboda del farmacèutic Nemesi Ponsati, una personalitat de la ciutat de Barcelona, que tenia farmàcia a la Plaça Nova, com explica que el seu tiet va arribar a casa quan ja eren 2:15 del vespre, va arribar amb la bata de la farmàcia ensangonada i explicava com la farmàcia es va haver de convertir en un hospital de campanya perquè ni els serveis d'emergència podien arribar al barri a retirar ferits i morts. Bé, aquesta exposició s'ha fet amb aquest motiu i dins del voltant d'aquesta exposició doncs fem un seguit d'actes, entre ells, avui tenim el plaer de comptar amb Josep Maria Contel, un amic primer de tot, un amic de molts anys, de fer moltes coses junts i de treballar amb els mateixos objectius, en el món de la festa, evidentment, i també en el món de la memòria. Aquí, com sabeu, la majoria és president del taller d'Història de Gràcia i tenim el plaer de treballar conjuntament amb els grups de recerca local. Ell, un potencial enorme de feina, nosaltres més petitets, d'una zona més reduïda de la ciutat. Josep Maria Contel ha treballat des de fa més de dues dècades, gairebé tres dècades, ha treballat amb la investigació dels refugis a la ciutat de Barcelona. Grans desconeguts, ells es podran explicar. Jo només faré un apunt sobre els refugis. Dic que en el barri de la Catedral, en el moment en què van començar els bombardejos, a tota Barcelona, però específicament al barri de la Catedral, quan van començar els bombardejos l'any 37, evidentment la gent no s'esperava que bombardessin la ciutat, encara que fos guerra. Quan van començar els terribles bombardejos de l'any 38, va ser quan va prendre consciència de que calia doncs, trobar llocs per refugiar-se quan les sirenes s'avisessin. Fins aleshores els refugis només eren els baixos d'algunes botigues i d'algunes cases que s'improvisaven perquè veïns i vianants es poguessin refugiar quan sonaven les sirenes. Acotar una cosa, en el bombardeig del 30 de gener del 38, on vam comptabilitzar 210 morts en el barri de la Catedral, 42 persones van morir en un refugi. Això estem tots dit, era un refugi provisional, per tant, quan va caure la bomba a sobre, va donar de ple i allà no es va salvar ningú. No em vull estendre perquè avui el que ens explicarà coses és en Josep Maria. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per haver vingut a totes i a tots.
I anem a començar aquesta conferència d'explicar una mica, i ens m'agrada treballar dret, perquè si no, no puc veure la pantalla, no puc marcar. A veure, aquesta és una feina... Si em sentiu tots? Bé, aquesta és una feina que vaig començar l'any 94, amb l'obertura del refugi de la plaça de Revolució. Bé, vaig entrar allà, vaig quedar sorprès i del descobriment. Sí que havia sentit parlar de la guerra, el meu pare era de la Llotja del Biberó, el meu pare havia estat pres quan es va trencar el front del Cedre el desembre del 38, etcètera, vull dir que jo havia viscut moltes coses, havia escoltat moltes coses. Però de sobte, entrar en un refugi de la guerra, a la plaça Revolució, en aquelles galeries, en l'infermeria, en els lavabos, en els vàters, etcètera, l'aire corrent i tot, a mi em va frapar molt, vull dir, jo vaig quedar tot així, vaig entrar a fer unes fotos, pel taller d'Història Gràcia, vaig entrar. Total, que l'endemà, mentre llegia els diaris i tot, jo estava vinculat en el món de la premsa, mentre llegia diaris i tal, doncs vaig descobrir que hi havia una gran disincronia de les notícies que es publicaven. Tothom explicava coses pel món. Ja des de començant pel vaixell que havia atacat a Barcelona el 13 de febrer del 37, que si el Canàries o l'Eugenia Savoia, o que si no sé què, en fi. Tot això, vaig començar a anar veient quantitat de coses que, bueno, hi havia disincronia, i bé, vaig començar a indagar, vaig tocar l'Oberta Escoleria, vaig parlar amb ell, vaig no sé què, vaig anar... Bé, total que em vaig començar al setembre d'aquell any a investigar, no? Primer vaig anar a la caserna de bombers, vaig regressar... Bé, tot això, dic que és una feina que va començar, una feina que també he fet en la complicitat de molta gent que m'ha col·laborat amb mi, no? Vull dir, perquè quan jo no va designar per un refugi que ells fos com la xella d'un mico i ho entres allà dins i no veus res i vas en una lot i sembla que vaig a caçar, no sé, la nit pel mig del camp, doncs clar, no veus. Total que finalment també hem il·luminat o també hem necessitat, quan fèiem aixecaments i fèiem coses del refugi, necessitava que m'ajudessin, doncs des dels nostres vots fins darrerament el cos de Mossos d'Esquadra de Subsol, que dirien els que doncs, tenim una cosa recíproca, que jo col·laboro amb ells, col·laboren amb mi en segons quines coses, i això ens ha permès entrar a molts llocs. També gent estudiants que han vingut a treballar amb nosaltres, que ens han permès anar veient aquestes coses. Això és per explicar una mica la situació del que veurem avui. Són imatges, poques imatges històriques, d'algun document sí, però de poques, perquè molts refugis són dels que han pogut visitar actualment, alguns han desaparegut. Hi ha uns que no hem pogut entrar, que ja us ho explicaré també, i llavors, perquè clar, hi ha refugis que ja han desaparegut, que queda una imatge, hi ha refugis que se sap que estan, però no sabem com estan, si estan o no estan, perquè clar, vull dir, aquí jo explicaré cada cosa en la seva casuística. La conferència és una mica llarga, és molt tècnica, per tant, jo intentaré ser el més lleuger possible, però anem a avançar, no? La construcció de refugis antiaeris durant la Guerra Civil, no? Aquest és per situar-nos una mica. Jo vaig fer, inicialment, jo tinc un llibre que és Gràcia 30 bombes, 30 refugis, que està situat molt a Gràcia, però moltes de les coses que parlo del llibre són vinculades realment a la ciutat també, i podríem trobar després. En el treball de camp que he anat fent aquests anys han sigut refugis per diferents llocs de la ciutat. Aquí a la ciutat de Barcelona, els bombardejos, no? Els bombardejos, 1937-1939, això són el Savoia 79 de l'aviació legionària, aquests bitxitos, així que són estilitzats i tal, van fer bastant mal. Aquests bitxos van fer un mal gran sobre Barcelona, però aquests venien de Mallorca. Mallorca es va quedar, quan va quedar en mans dels franquistes, doncs clar, allà s'hi va col·locar l'aviació legionària i quan sortien i despegaven teníem un radi d'acció que anava des de Port Bou a Almeria. Si un bitxo d'aquests sortia de Son Sant Joan i podia anar a Port Bou o a Almeria o a saber allà on volien. No? Hem de fer un pas enrere i hem de pensar que en aquell mateix moment encara no s'ha inventat el radar. Perquè clar,
en el radar ara podem saber moltes coses, perquè en aquell moment no s'havia inventat el radar, per tant no podem saber finalment la direcció o l'objectiu final. Podies veure, ja sabeu que els radis inicials són molt variats, que quan vas aproximant el radi és més petit, però clar, si bombardeja en Barcelona o bombardeja en Montgat, a l'igual ha sonat l'alarma a Barcelona, però no ha sonat a Montgat. I ha bombardejat a Montgat. Llavors la gent de Barcelona diu, ostres, falsa alarma, no hem vingut a bombardejar, no, perquè no hem anat a bombardejar a Montgat. Ho dic perquè són d'aquestes coses que a vegades en la història de la gent gran, que com els meus avis, que anaven a dir, no, és que hi havia falses alarmes, sonava la sirena, i no venia ningú a bombardejar, això era el desordre, perquè no sé què, perquè la desorganització, clar, no, vull dir, hi ha tot un seguit de històries que quan comences a mirar-ho i analitzar-ho, doncs et dones compte de que els bombardejos són molt variats, no? Vull dir, i que el radi final, quan van, només que venís una mica, potser no anaven per una altra. Bé, aquests són un dels culpables que ens van bombardejar molt. Són avions que podem tindre aquí, que ja veiem el tirador de cua i les bombes que porten. El tirador de cua, quan se'n van cap a Mallorca, normalment de dia tenen el sol de cara, si són perseguits per l'aviació, diguéssim, de la República, les xatos i els mosques, sobretot. Clar, també tenen el sol de cara, però els tiradors els tenen perfectament il·luminats, ells com porten el sol al clatell poden jugar al tiro blanc. Dic per què? Entenguem que aquests avions són... Després, una altra de les coses importants és que els italians, sobretot, a banda de bombardejar, feien fotos. I feien fotos i pel·lícules i tal, i ho tenen molt ben documentat. A Itàlia hi ha unes bases d'imatges magnífiques de tota l'operació que van fer els italians sobre tota la Guerra Civil Espanyola. Bé, ells pensaven que mai ningú li passaria comptes. Aquí tenim una altra de les imatges, aquests bombardejos, està clarament fotografiada pels avions, ja veieu les quadrícules de l'Eixample perfecte. Aquesta, el que tenim aquí, això és l'explosió que denominarem Gran Via Balmes, el de la famosa camió dels explosius. Això són les bombes normals que llançaven i aquí la combinació d'una d'aquestes bombes normals en el pas d'un camió que portava explosius va generar finalment tot aquest gran bolet, no? Gran bolet i molts morts. Però perquè veieu que si algú diu on anem a tirar, que no diguin que no veien on anaven a tirar, perquè ho veiem perfectament, vull dir que ja ho veieu que l'avió fa fotografies i veu la retícula de l'Eixample, veu perfectament. Arran dels primers bombardejos, dels primers atacs, la societat civil es mobilitza. A molts llocs han estat els ajuntaments o altres institucions que s'han mobilitzat per fer refugis, per fer coses que servissin per la gent. Aquí realment va ser la societat civil la que va emprendre la gran mobilització general que es va produir. Aquí tenim un pamflet, vull dir, un fulletó que diu preveniu-vos, anem cap aquí, aquesta comissió de barri posa en coneixement a tots els veïns del mateix la necessitat de procedir a la construcció de refugis per un cas de perill que reuneixin la màxima garantia de seguretat i higiene. Aquí es convoquen els veïns a una trobada, no sé si ho veu aquí, però al Cinema Verdi, a les 9:30, per discutir de començar a construir un veí, un refugi. Bé, aquests programes es van fent, avui les veiem sovint, perquè tothom fa un fulletons d'aquests per convocar gent, no? Aquesta és un programa, malauradament, malgrat que intuïm que és del refugi número 14, que és el de Verdi Viada, sota ara de l'Institut Europeu de Disseny, abans el Domo, abans el Convent de la Divina Providència, no ho posa el nom del refugi, però per tots els documents que hem trobat i per l'associació i per tot, pensem que és aquest refugi. Però bé, tot comença en aquest proclama, on tens veïnals, aquí en tenim més, tenim una sèrie de diferents, aquest és el, per exemple, aquest d'aquí, és el de la plaça de la Virreina, aquest de la plaça Roque Bastia, que és la plaça del Raspall, aquest d'aquí és d'allà al Camp d'en Grassot i aquest és molt important perquè aquest és refugis de les places Diamant i Revolució.
Aquest és un document que, després d'haver llegit molta literatura sobre els refugis i d'explicar cada un la seva versió de que si la plaça de la Revolució, perquè clar, la memòria oral, una de les coses que té, és la traïció. És a dir, que molta gent va explicant el que recorda, llavors algú pren nota i acaba donant-li voltes a coses que no són. I aquest document ens permet veure que inicialment la comissió que es crea una comissió per construir els dos refugis, la mateixa comissió, de la plaça del Diamant i de la Revolució. No sabem per què, però aquesta és una proclama que fan per trobar-se al juny, al començament de juny del 37, per anomenar, un dels punts és anomenar la resta de la Junta, d'aquesta reunió, al Cine Verdi, que diria, o al Sol Verdi. El que passa és que la gent es baralla i es converteixen en dues comissions, i a partir d'aquell mateix moment hi ha una comissió que farà la del refugi de la plaça del Diamant i una altra que farà el de la plaça de la Revolució. I això ens ho permet veure aquest document, més algun altre que explica alguna cosa, però que, bueno, que tampoc dona masses pistes per entendre-ho. Però bueno, aquests són documents que es passen als veïns, doncs, per encoratjar-los perquè vinguin a veure com s'estan produint les obres, perquè per dir-los que es facin socis i contribueixin econòmicament a construir els refugis, etc. Això ho anirem parlant ara. Organització. Es prega la present convocatòria, això, per construir un refugi es crea una comissió. Una comissió com pot ser una comissió de festa major d'un carrer, no? O sigui, anem a fer una cosa que només serà eventual per un any. Anem a fer aquesta festa major, no? Doncs anem a fer festa major. L'any que ve no sé si la farem o no. I tal. I, bueno, la gent es crea, s'associa, i aquí s'associen per fer refugis. Això es passa pràcticament a tot Barcelona, no? La immensa majoria dels refugis són construïts per la gent d'aquesta manera, no? Llavors, clar, ningú es pensava que la guerra duraria tant. Ningú es pensava que això seria com tal. Però, bueno, ells es reuneixen i fan aquestes comissions de junta. Després creen un reglament en el que cada refugi té hi ha un reglament bàsic que després, a partir del 37, quan es crea la Junta de Defensa Passiva de Catalunya el mes de juny, després dels fets de maig del 37, quan la Generalitat pren cartes i crea la Junta de Defensa Passiva, aquesta Junta de Defensa Passiva, doncs, dona quatre normes bàsiques de reglament i després cada refugi pot tindre ampliar aquest reglament més o menys amb més punts o menys punts. Aquest és el de la plaça de la Revolució, és un reglament interessant, no em pararé perquè si no pararíem. Obligacions dels veïns. Penseu que un refugi, com deies, és una comissió i és una associació. Això és una associació, aquesta és una associació per construir un refugi. Quines són les obligacions dels veïns? Doncs abonar la quota setmanal. O sigui, cada veí, no cada veí, cada família, ha de pagar la seva quota setmanal per construir el refugi. Per què? Perquè és un refugi privat, però amb vocació de ser públic aquest. I per tant, tu ets soci, i llavors, doncs, com a soci, pagues això. Aquí, 2 pessetes a la setmana, són 8 pessetes al mes per família, són diners. Hi ha refugis que es cobrava algú més. Ja, si hi havia algun veí que no tenia prou diners, doncs, bueno, feien el viu-viu, va jugar, no sé què. Si hi havia algun veí que es negava a pagar, jo no vull entrar al refugi, no sé què, no sé quantos, és igual, molt bé, no hi passa res. Ara, si per exemple hi havia un bombardeig o diversos bombardejos i s'atemoria i volia entrar al refugi, llavors tenia que pagar tots els endarreriments. Entrava, però al sortir havia de donar tots els endarreriments. Sí, això és una manera d'evitar que la gent fes el viu. Bueno, aquí hi ha tota una pila de normatives i de coses, i hem estat parlant moltes hores i us intentarem en això. Per exemple, aquí tenim un altre, aquell dèiem que és el de dalt, és el de refugi de la plaça de la Virreina. Aquest és comissió pro refugi del carrer Preu de Molers, a Poble Sec. I aquí veus, són quota 2,50. Setmana, veus? Setmana 11, eh? Vull dir, pam, pam, 2,50. Clar, bueno, tot això depèn el refugi, depèn del veïnat, teníem un preu, teníem un altre, eh? Clar, si aquí parlàvem de 8 pessetes, al mes aquí ja són 10, eh? Són 2 pessetes, eh? Vull dir que, enteneu-me, eh? Vull dir que al final és això, no? Després, una altra de les coses que tenien era el treball voluntari.
sigui, tots els homes, a partir de 16 anys, de cada família, eren socis, tenien que anar a fer feines de pic i pala. Fins a 40, 40 i escaig d'anys, després ja es consideraven molt grans i ja no anaven a picar, no? Però tenien que anar a fer treball voluntari per anar a picar i anar a construir. Ells normalment, el voluntari el que feia era picar la galeria, treure, carretejar cabassos de terra, etc. I després ja contractaven a paletes que són els que acabarien donant-li forma al refugi, primer en terra o després amb maons. Això és el que volem aquí. Drets del país, doncs, bueno, aquí utilitzar el refugi i tenim un refugi, un carnet del refugi del cap del carrer Grassot, no? Aquí posa indústria, mutualitat, mutualitat és per a Claret, i aquí tenim aquest carnet allà, no? O aquest de la plaça de la Revolució, també explicar que el refugi només es podia entrar dins del refugi en el mateix moment que hi havia un bombardeig. El mateix moment que hi havia un atac entre Sirena i Sirena és els únics moments que es podia estar dins del refugi. Després tu tenies que sortir i allà només podien ser, si hi havien treballant, hi havien treballant, treballant. Però no perquè la gent es quedés allà amuntanada tot el dia. I també tenim un altre carnet. Aquest és un refugi del carrer Margarit, de Poblacet. O aquest és un carnet de la Junta Local de l'Agència Passiva de Barcelona, que veus responsable del llumenat del refugi de la plaça de la Virreina. Refugi número 349, tal, tal, en la foto, aquí en el segell de la Junta de Defensa Passiva de Barcelona. I llavors aquest, això és una cosa que és un carnet molt desconegut. Jo el primer que veu carnet que vaig veure d'aquests és un que tenia la família Brangolí, la família dels fotògrafs, que també tenien el braçalet de protecció civil, etcètera, etcètera. Ara aquest me'l va deixar un xicot que el seu pare era del seu avi, però malgrat que jo havia parlat amb el seu pare, amb el fill d'aquest senyor, aquest home no recordava el carnet i quan es va morir el seu fill net de l'altre el va trobar i me'l va cedir, ja havia fet el llibre. I ara vull anar a un pis d'una gent que ha anat allà a triar coses, perquè clar, que també em falta treball algun dia, doncs vaig trobar un de la plaça Revolució, també d'un dels membres de la Junta de la plaça Revolució, n'he trobat un altre com aquest. Vull dir que anirà a l'Arxiu de Gràcia, no? Però vull dir que, clar, això són coses que vas trobant, però bueno, és important. Ho dic perquè així tot el que explico, per si algun dia algú apareix algú, que sapigueu que hem d'anar, diguéssim, fent pedagogia de que els documents intentem recuperar-los. El reglament, aquí el reglament, que diríem això, la plaça Revolució, no està aquí, para los casos de bombardeo, todos los vecinos deben de no detenerse en las puertas ni en el pasillo, deben de continuar hasta el final del mismo. Què passava? Que molta gent es quedava a la porta del refugi mirant si venien avions o no. Amb l'autobús. Tot allà, tothom allà. I llavors, si no sé què, tothom corrent avall. Bueno, aquestes coses, però passaran en primer lugar mujeres, niños, ancianos y enfermos. Era terminantemente prohibido fumar en el interior del refugio, así como también entrar con armas de ninguna clase. Diferents coses i tal, no? Això, diguéssim, és aquest reglament, a la plaça de la Revolució, un reglament dels que jo he anat veient molt extens, era un gran reglament, no? Però aquí teníem el reglament. A Barcelona es va construir o habilitar, segons un llistat de l'època, 1.400 i escacs, a l'escac vol dir 1.404, 1.405, segons la llista. Jo penso que es van arribar potser 1.600 perquè hem anat trobant refugis que no hi figuren en aquestes llistes, com el de la fàbrica Lizalde, com el que tenen on ha fet indústria de guerra, com el que hi ha a la Lira de Sant Andreu, com el de l'ambaixada soviètica al doctor Andreu, etcètera. Trobarem molts refugis, el del Palau Santa Isabel, que és el llarg interior, que va a la Societat General d'Aigües, també aquell tampoc hi figurava, que trobaríem moltes coses que no hi estan aquí, no? Però, bé, ens van construir aquests i entraríem a les cases de refugis. Tindríem els que va construir l'Ajuntament, aquesta és una imatge de la plaça del Sol, i els construïts pels veïns, no? Plaça Diamant, Sol Diamant, és a dir, hi ha aquestes. Clar, els construïts per l'Ajuntament són poquets. I ara els veurem. Els construïts pels veïns són muntanyes. Construïts per l'Ajuntament. Tipus claveguera al col·lector o tipus col·lectiu. Això és, penso que és el del Pinar de Río, del Río, allà al barri dels Indians, al costat de la Plaça Maragall. Aquest és el que hi ha sota la plaça Tatuant de Barcelona.
és l'únic que queda d'aquesta sèrie que va construir l'Ajuntament. Molt interessant, bé, jo fa temps que intento que el recuperi l'Ajuntament de Barcelona, estem així. Aquest, bé, aquest és allà, però bé, és igual, però vull dir, a ambos refugis s'entra per una escala tècnica, un pou, baixa si cal, i entra en allò. Després, en els construïts pels veïns, tindríem els de tipus familiar o veïnal, que són refugis molt petits, molt de veïns, molt de... Vaig al carrer Guilleries, des d'aquí, això és un bar, això era, diguéssim, on hi havia la bodega, doncs des d'aquí dins de la bodega, des de dins, van construir un refugi per sota el carrer fins al jardí de la casa de davant. Doncs aquí es refugiaven només els veïns d'aquí. Era privat, però molt veïnal. Llavors, tindríem aquest altre, que és el que us deia a prop del passatge Simó, que és de la seva família, que és tipus regió veïnal, però perquè sigui d'educació pública, que pugui evitar tothom, no? I a més aquests també acollien els transeúns, la gent que caminava per Barcelona, que sentia un bombardeig, i llavors venien i es podien, tenien que recollir-los, encara que no fossin socis aquests, i els transeúns sí. Bé, refugis atípics. Refugis atípics tindríem com el construïts en fàbriques o edificis, aquest és el de la fàbrica Rizalde. Tindríem el metro, que és també una cosa curiosa del metro, que la gent hi anava allà, com era lliure, si s'hi anava, estava allà i generava problemes de contaminació, d'higiene, etc. Tindríem en entitats, com aquest és el de la Lira de Sant Andreu, no? És un refugi molt petitet, en aquesta taula, en aquest petits armariets, en aquest banc corregut per al costat de la taula, això és un dipòsit d'aire, etc. Són coses com molt, molt petites, però vull dir que hi són, o a l'ambaixada, el que parlàvem de l'ambaixada soviètica, allà a l'antiga casa del doctor Andreu, doncs que aquí hi trobaríem aquest aquí. Dels construïts per l'Ajuntament, de forma de tipus claveguera o col·lector, n'hi ha 24, aquí en tenim 8, ho dic perquè si us ho mireu i tal, perquè algú que té al costat de casa, aquí n'hi ha 14, no? Estan repartits. Aquests tenien que ser, després de la guerra, aquests refugis connectats a la xarxa de clavegueram, que molts no es van connectar mai. Aquests són els 24, un altre col·lector que hi havia. Després, els tipus col·lectius, aquests eren cel·lulars construïts amb formigó. Normalment, què feien? Feien un forat, ficaven el formigó, les varilles i el ciment i tal, i construïen, la terra feia d'encofrat, feia com a negatiu, i després es buidava la terra per sota, no? En principi. D'aquests, hi ha la plaça del Sol, que es va destruir, 800 metres quadrats, plaça de Miren Ríos, 870, plaça del Nord de Gràcia, que està allà a les Beceroles, perquè no es va ni acabar res, l'Ernest Ventós a Sants, no? A Marinyà, plaça de Sant Agustí Vell, passeig de Fermín i Galant, que era el Palau de Justícia, a banda del Palau de Justícia, el carrer Poble Tal, carrer Cardet, el carrer de la Barceloneta i el carrer Independència. Clar, tots aquests són els només d'aquests refugis que es van començar a construir, acabat, en temps de funcionar només hi havia el de la plaça Tatuán. A més, tots els altres es van trinxar per fer pàrquings i així, i el que queda és el de la plaça Tatuán, que hi ha al mig, que quan van fer la línia 2 del metro inclús el van fer servir de vestidor dels treballadors que hi treballaven. Per tant, tenim allà un refugi i després veurem unes imatges, que no dic que ens ho permetria. Bé, tipus col·lectius, parlaríem el de la construcció de la plaça del Sol. El de la plaça del Sol, veieu-lo, us deia, construcció negatiu, això són, es feien uns pous, anaven col·locant els ferros, feien tot això, i després veus, aquestes són les columnes de dins del refugi, no? Clar, això es buidava, aquí és per on es va tapiar, i per on es va destapiar per poder entrar a dins, no? A l'any 82. El refugi de la plaça del Sol, el tenim aquí, ja veiem, era tota la plaça, tenia dues escales a aquesta banda, dues escales a l'altra banda, i aquí hi havia tot de columnes. Però aquest refugi estava pensat, com els altres, que quan acabés la guerra tingués una utilitat, que es pogués fer servir per una altra cosa. Quina és l'activitat que es van fer? Doncs banys públics per la plaça del Sol. Llavors, la mateixa imatge, veieu, les columnes, en dins de les columnes, han col·locat diferents quartos de bany, no? Banyera, lavabo, bidet, vàter, tot, perquè Gràcia, consideraven, i també a la plaça d'uns banys
populars perquè la gent considerava que aquests barris, gràcies a molt populós, amb, molt, amb una carència molt gran de quartos de bany, de seu, de necessitat d'higiene. I llavors també havíem previst que aquí, veieu aquestes rodonetes, que això quedaria tapat durant mentre era refugi, després s'obririen i serien claraboies en què permetria entrar la llum a dins, no? I en aquesta banda d'aquí davant muntar un petit mercat petitet perquè la gent vengués productes, petites botiguetes, perquè venguessin productes de neteja, etc. Va acabar la guerra, això s'ho van tapar i es va quedar aquí, i fins que l'any 82 va aparèixer, ho van obrir, tal, van plantejar si això ho utilitzaven com a primera part del pàrquing i fer el pàrquing a sota, etc. Al final ho van trinxar tot, veurem una foto del trinxament també, i hi va desaparèixer. Era un refugi curiós. Altres contribucions de l'Ajuntament de Barcelona en la construcció de refugis, doncs estudis i publicacions, per exemple, com aquell llibre que va fer el Manuel Muñoz, que era el regidor d'obres i construccions de l'Ajuntament, que era el va fer català i castellà sobre la construcció de refugis. Després, materials d'enderroc d'iglésies i edificis que es desconstruïen, que servien per bastir refugis. I, per exemple, tenim l'església dels de les monges clarisses de la Divina Providència, el carrer Verdi, doncs, doncs aquí, doncs, materials que, maons d'aquí, 2.000 o 3.000 maons de la construcció d'aquest convent, van anar a petar, per exemple, al refugi del Plaça del Diamant i altres coses. Aquí veurem, per exemple, aquí tenim un formulari que parla de dir por la presente, de ganar el compañero portador, tal, d'aquest, per al refugi, hòstia, no, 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 de la plaça Revolució i ha d'anar, doncs, no sé, a una iglesia, que no, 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 sí, de la iglesia de Jesús de Gràcia, a l'enterroc, a la construcció de la iglesia de Jesús de Gràcia, l'iglesia de Jesús ja s'estava construint la nova, a l'antic convent dels franciscans. El 35, el bisbe Lluís VIII havia posat la primera pedra per construir l'edifici nou i llavors, bueno, el van cremar el juliol, al final de juliol, llavors aquí van anar a construir i totes aquestes peces de desconstrucció que podien servir per un refugi, doncs anaven per aquest refugi. Ajuda tècnica també, per exemple, els topògrafs que anaven i marcaven les direccions perquè molts refugis començaven a treballar-se per una banda i per l'altra, es tenien de trobar al mig per que no fos que fessin dos túnels paral·lels i no es trobessin, no, no, això. Llavors, clar, per exemple, aquest és el refugi 14, que és el de, això és Topassi, que arribarà fins a Berni després, Topassi, i això és Santa Clotilde Bellvé, i que per aquí entraria una banda i per aquí anava avançant per l'altra, que seria sota el Duomo o sota el convent, no? I, bueno, doncs aquí tenien, veieu aquí en unes línies de traç, que són les que permetien, no, que es pogués connectar un als que treballaven d'una banda per l'altra. No? I això es venien de dir els topògrafs i anaven llançant això. No? Construïts pels veïns. Construïts per veïns, anem a veure les entrades. Les entrades que anàvem fent arran de terra, anàvem baixant. Fotos de la construcció interior no en tenim, perquè fer fotos a dins sense llum era molt difícil. Hi ha algunes que m'ha fet algun fotògraf, però són fotos molt preparades i molt concretes. No, no és una cosa que tinguem de dir, de l'època d'on tenim. Però la Vanguardia va agafar aquesta imatge d'aquest home fent, bueno, jo penso que és un postureo, vull dir que està fent, va picant l'entradeta, ja veieu, no hi ha ni els graons marcats, no? Ràpidament s'indensava a terra, però està, veieu, aquí tenim una mena de... Veieu, veieu, mira, però com baixar cap a dins. Les entrades, aquesta és l'entrada més fortificada ja, amb formigó, això és la plaça de la Farga de Sants. Aquí sota, segur que hi ha el refugi. Per què? Pues perquè no s'ha fet res. És una cosa oberta, per tant, si el fiquéssim aquí, que a més o menys és molt fàcil trobar, trobaríem el resto de les escales, podríem baixar, trobaríem una paret aixecada de maons, de pedres i maons, podríem entrar dins
i podríem veure el refugi com està, perquè no hi ha res més. Però tenim aquesta imatge que ens permet veure, si veieu, entra per aquí i veieu aquesta cosa que hi ha aquí, és perquè això és quan entres per aquí, dones la volta, perquè ningú deixi, els deixi el cap baixant. Sí, i què fa això tan estret i això s'hi dones, perquè aquí fa el primer gir l'escala. Aquesta és una, també una altra entrada així a la Rambla Catalunya. I veieu aquí que hi ha terres i tal, és perquè acostumaven les terres sobrants del refugi les acabaven de posar a sobre els carrers per sobre on anava el traçat perquè encara fos més de protecció. També veurem alguna cosa més endavant. Aquí tenim en un lloc no identificat de Barcelona, és una foto que em va arribar a mi, però és un lloc no identificat, que és la mateixa, Això és veient cap allà i després mirant cap aquí. No he pogut averiguar, és a l'Eixample, però no he pogut averiguar on és. Llavors aquesta és una entrada que ens recordaria una mica l'entrada que hem vist a la Rambla Catalunya, no? Que té més o menys això. No? Després tenim aquesta entrada també a Can Robacols, allà al Clot, al costat de Joan de Peguera, hi ha un dels refugis que van obrir i que està tancat però que es pot accedir, que té l'autorització, el té l'Ajuntament de Sant Martí. I aquest és a dins d'una casa, dins d'un pati, doncs hi havia aquesta entrada, ja veus aquí la criatura, amb uns pollastres, penso uns pollastres aquí, bueno, tot una mena de... Bueno, aquesta jo la vaig descobrir i la vaig demanar a una persona que l'havia publicat i la vaig aconseguir per tindre-la, perquè hi mostra molt. És una família, això és l'any 58, però bueno, tenen l'any 58 i tenen l'entrada del refugi. No? Bueno, són coses que vas agafant partint de idea de com eren les entrades, perquè les entrades sobretot és el que ha desaparegut i no tenim manera de veure com se va construir. Les entrades, com a mínim, tenien que ser dues entrades i després aquestes entrades tenien de construir-se a 90 graus o en corba, veieu així, perquè aquesta fa així, fa una mena d'S i és perquè si queia alguna bomba no va ser rodolant o que l'ona expansiva si patava, l'ona expansiva no entrés i mateix a tothom. D'aquesta manera, el terreny, no? El terreny feia de contenció. De contenció es podia fer moltes maneres, sobretot construint-ho així, però hi havia altres maneres. Per exemple, aquest és el refugi que hi ha a sota de Josep Tarradellas, al costat de la Modelo, i que, veieu, hi ha aquesta paret, tu vens per la galeria, baixes de l'escala, jo vaig de l'escala, que hi ha, que està tapiada, tu baixes i pum, trobes aquest mur que si la ona expansiva ve i pica contra aquí, rebotarà i tota la gent que hi ha a darrere no li passarà res. Aquest és un mur que ja veieu, mireu el grossor que té aquest mur per protegir l'entrada. Una altra de les maneres, ja veieu que és això d'aquí, perquè aquesta foto està feta així, però si tu et poses a l'eix davant, una paret es munta a l'altra, una paret es munta a l'altra i fa de barrera igual, no? Però llavors tu passes per aquí i ho pots passar. Aquest en el búnquer del Capritxo de Madrid, del Jardí del Capritxo, també amb portes de ferro i coses així, també fa aquest joc, utilitzen aquest, amb molta gran escala, però juguen també, juguen en aquest sistema. Una altra de les coses importants d'un refugi era que tingués pou de ventilació, més que res perquè estigués ventilat, i també perquè els pous de ventilació servien per treure la terra i baixar el material. Imagineu-se el refugi de la plaça del Diamant, que està a 12 metres i mig, doncs clar, pujar a baixos de terra fins dalt semblaria sortint d'una piràmide, no? I si baixa els sacs de ciment o l'obra, també. Els pous servien en corriola per baixar. Veurem alguns exemples. Aquí tindria el que us deia, la profunditat que hi ha a cada refugi segons els seus constructors. Aquest és el... Perdó. Aquest és el pou que hi ha en el refugi 14, allà el que és el Tintuom o Tintuom de Poder Disseny, que veia un pou, com es veu, molt pou que està tapat. Aquest és el del refugi del Palau de Santa Isabel, d'Aigües de Barcelona, que és la Conselleria d'Interior. Veieu que hi ha obra i tal. Aquest és un refugi que hi ha al carrer Mallorca, 652, un refugi que no està a les llistes dels 1.400 i escaig refugis.
O sigui, en trobarem moltes casuístiques, per això dic, ostres, i és un refugi grandet, eh? Està sota un edifici que va construir la Caixa de Pensions, que fa Mallorca, Biscaia, carrer del Clot, per dir-ho d'una manera, allà on hi ha la benzinera de Biscaia, i sota aquest edifici hi ha aquest pou, doncs, per què corre això. Aquest és el del Palau de les Heures. El Palau de les Heures és un refugi petit que hi ha allà, dins del Palau, i que és propietat de la Diputació, i que, home, seria bo que la Diputació el pogués treballar i el pogués deixar net, perquè estaria millor. I aquí tenim unes imatges de Reus de com la gent està traient pel pou, veieu les senyores, els treuen els cabassos i les senyores van agafant la terra i la van tirant allà. No? Això no permet veure, o sigui, res, un triangle de pals, no? D'una corriola i amb un els cabassos. No? I aquí també una altra imatge de Reus, que veiem també les senyores traient, ajudant a portar la terra que hi ha, que creuen, per llençar la permís del carrer. Aquesta terra, que veieu, això és la plaça de Reus, tota aquesta terra fa que la col·loquen més o menys per on va les galeries i que veia que hi hagi més protecció a tots els metros que hi ha a sota. Això també passava aquí a Barcelona, en tot el barri. I tenim unes senyores al mig també, vull dir, veieu les terres i tal, fent pobles al mig. Galeries. Les galeries, totes són en principi de galeries de mina. Hi ha unes que són forrades amb maons i arrebossades de ciment, altres que són, bueno, ja ho veieu una mica, això és el tipus de galeries que ens podem trobar. Aquesta és la més bàsica, eh? Vull dir, aquí, que era de la plaça Joaní, pràcticament tot el refugi era terra viva, en uns aplics de llum d'emergència clavats en un maó encimentat, i aquí veieu, hi ha uns pagots de ciment, era on havien clavat unes estaques, i com un plastatge hi havien posat uns llistons perquè servissin davant. Aquest era molt bàsic, era un refugi molt bàsic, molt bàsic. I tenim el del 14, a sota del Duomo. Aquest és el 307, el Poble Sec. Aquí volia, en les galeries, estem acostumats a veure les galeries, ara l'entrem, però d'un refugi que jo no vaig visitar perquè el van trinxar abans, perquè hi ha unes fotos i tal magnífiques, és el que el refugi del 54, del carrer Vista Alegre, Riereta, Aurora i Carretes, aquí al Raval, i que ens permet veure una altra tipologia de refugi. El veiem quan fan quan estan fent el pàrquing, que l'estan mirant, veieu una galeria, una altra galeria, dues galeries contínues, dues galeries contínues, clar. Aquestes fotos ens permeten veure una mica l'obra de Maó, com ha anat agafant-se, no? I és molt interessant per entendre després, quan vas veient molts refugis i veient els sostres i tal, com estan fets. Aquí ens permeten veure això. Hi ha algunes fotos més, com aquesta, aquí ja veiem que s'ha obert aquest sostre i que ens permet veure una mica la part gruixuda del sostre, no? I veiem aquí una altra porta de galeria, etcètera, etcètera. És molt interessant perquè, veieu? Tot això ens permet, mireu, el gruixor del sostre, no? Que va fent, no? L'han retallat, però hi ha això. Com tenim els bancs, com tenim aquestes coses, clar. I aquí el banc se'l va carregar per fer un pàrquing, i bé, però ens permet aquestes fotos tindre una altra visió de com s'ha fet, no? Bancs, els bancs, com veiem aquells, aquí tenim, bueno, bancs de molta tipologia, de diferent manera d'obra, a molts deixaven una ànima de terra, i clar, ja li posaven els maons a sobre, cosa que els servia, no? Aquests havien fet la paret i després havien fet uns bancs farcidos de terra mateixa, de fusta, i aquests són del 307, reconstruïts, però molt refugis tenien d'aquests bancs així. Aquests són fets en pedra, en rajola. Aquests que són, diguéssim, encastats. Tenim diferents coses que podem trobar dels bancs. L'enllumenat també és important. L'enllumenat, clar, normalment l'enllumenat era enllumenat elèctric, el principal, però on variava era l'enllumenat d'emergència, que quan hi havia a la nit, sobretot, tancava la llum. No hi havia electricitat, per tant, aquí necessitava una segona via de llum. Quan va caure Lleida i van quedar els salts del Pirineu en mans dels franquistes, la manca de llum feia que hi haguessin restriccions, sobre Barcelona, sobretot,
matí i tarda. Llavors, clar, tu podies estar a casa, podies estar pel carrer, podies sonar la sirena, però quan baixaves a 12, 13 metres, 10 metres, estava a les fosques, per tant, necessitaves també una llum d'emergència. Aquesta és una llum que veiem, aquí tenim una bombeta de 115-125, normal, i aquesta la de 12 volts, que anava inicialment, això és a la plaça Revolució, inicialment anava en una bateria casolana, en una bateria feta amb sol fumant i coses així, i que després van col·locar bateries de cotxe per donar-hi llum de 12 volts. No? Aquí tenim un altre d'aquest doble, electricitat, aquí veus, tenim bateria i 125, no? els dos possibles i tal. Això, veiem una mica les dobles. Bueno, aquí és una llum principal que molt... Aquest és el refugi que hi ha al carrer València, al costat dels Maristes. Això és el que us deia de la plaça Joaní. Tenim aquí la llum principal i aquest maó clavat aquí per ficar-hi algú d'espelma o així, no? Aquest és un altre, que aquí tenia una cosa de vidre i aquí hi havia un líquid i una metxa i llavors també donava. Aquest també igual. Aquí tenim doble bueno, d'emergència. O sigui, tenim una d'emergència perquè veiem... Aquest era el refugi que hi ha a sota de la carretera. Aquí ja hi ha els quatre fils, dos i dos. Aquesta va tenir que trobar això. El que veiem aquí és una petita... com un petit safareig on posaven aigua destil·lada, on posaven el salfumant, un metall i generava una reacció. I en aquest safareig d'aquí, que no es veu, aquí hi havia un regulador per la intensitat de la reacció que feia, per baixar o pujar, no? I llavors, el que passa que després aquí hi ha unes fustes i per el que m'havien explicat alguns veïns és que ja havien substituït, finalment havien acabat fotent bateries de camió de cotxe per il·luminar i estar. Però això és una pila casolana, perquè ho veieu. I aquí, davant, si hi havia això, i a davant hi havia aquest lloc, hi havia la garrafa del salfumant. Que la garrafa del salfumant, quan es va obrir i van entrar gent, quan els de l'obra van obrir-ho, aquella nit es va produir una expedició de gent de Gràcia que es va llançar com va poder pel terraplen per entrar aquí dins com podien, van mangar diferents coses i una persona es va emportar la garrafa. Jo no vaig entrar aquell dia, vaig entrar ja quan estava en marxa. No? Aire, també, no és una cosa habitual en tots els refugis, però alguns tenien aire. Per exemple, aquest és el del 307, una pica. Aquest és el de la plaça Revolució. Aquí tenim l'entrada de l'aire per la xumaneia de por de ventilació. Aquí, a la plaça Revolució, inclús tenien una bomba manual perquè hi havia una cisterna que amagatzemava aire. Aquí, això és una clau de pas. Aquí tindríem una cisterna de la infermeria. Això és una altra del Josep Tarradellas. Això és un pou d'aire del Josep Tarradellas. Aquest senyor, a la plaça Revolució, tenim que estar sentat al banc, però veus, aquí té una trapa i aquí hi ha la cisterna d'aire, la bomba, que aquesta aire era per pujar aire a les dues cisternes dels vàters. Anàvem pujant, tenia l'aire i així els vàters podien tindre. Tenia aire. Lavabos, aquí en els lavabos, aquests són els de la plaça, els del 307, home i dona. Normalment les dones tenien tassa i els homes tenien a la turca. També hi havia algunes comunes, però també hi havia turques per dones, en fi, hi havia el govern, tot molt diferent. Aquest és el del Palauet de Santa Isabel, que estan segats els vàters, per tant, no podem veure el que hi havia, però estan segats, però sí tenim el lloc dels vàters. No? Aquest a la plaça de la Revolució, que tindríem aquest d'home, a la turca, i aquest en tassa per les senyores, però el que us deia abans, no? En les cisternes per disparar l'aire. Aquest és a la turca de 307, de Montjuïc, igual que aquest, en tassa de 307. Aquí hi ha una comuna, veus? Hi havia dues comunes, el de la plaça Joaní. Aquest és un altre lavabo de la turca del que hi ha sota el carrer València, del Marista. Infermeria. Si bé tots els refugis no necessitaven tindre el vàter, sí que tenien que tindre infermeria tots. I aquí tindrem una mostra, aquesta és la plaça del Diamant, aquesta és la plaça Joaní,
i tindríem Plaça Jònic encara, Plaça Jònic, Plaça Revolució, això són d'altres revolucions, Passeig de Sant Joan, València Nàpols, que deia vostè que els manistes, Passatge Simó, que estava a l'equip una mena de taula trinxada, Plaça Valentina al Mirall, allà al Clot, Passeig de Sant Joan, València Nàpols, també des d'una altra manera, Josep Tarradellas, Força de París, i ara farem un resum, una història de la de temps. Aquí estem en els refugis, a la Ciutat Vella. I aquí, bueno, volia fer, ja que estem a Ciutat Vella, Ciutat Vella és un lloc on no té places, pràcticament. Per tant, és molt difícil construir refugis. És molt difícil, era molt difícil. Llavors aquí, Ciutat Vella sí que es va construir un refugi, però també es van habilitar molts subterranis. Curiosament, en el cartell d'avui, en aquest cartell d'avui, és un dels refugis que es va construir en un d'aquests petits espais de la ciutat de la Ciutat Vella, que és la plaça Garriga i Bas, aquí tindríem el monument dels francesos, no? dels herois, de la guerra del francès, i aquí tindríem les roques, famoses roques de la catedral. No? Vull dir, realment, clar, és un refugi molt petitet que està que va construir aquí al mig d'aquesta plaça i que bueno, aquí tenim aquestes imatges que, com podem veure, com es va construir, doncs, un refugi molt petit que va estar endavant allà i veieu, tenim de formigó, fet de formigó, tenim els obrers construint una mica. I aquest és un que, evidentment, quan es va fer l'exposició, van fer l'exposició, van trobar aquesta foto, que malgrat que aquesta foto que té el cartell és del Segarra, aquestes altres fotos són del Brangolí, no? O sigui que, però clar, tampoc la gent feia gaire refugi. Bé, és per tirar-se l'obert i es podia fer. Però clar, baixar... Una vegada havíem fet l'entrada, no es podia fer cap foto, baix, perquè és clar, tot era fort. Així, aquí a l'obert encara ens ho permetia poder-nos fer. I després hi ha un document molt interessant, molt interessant. Aquest és un document que està a l'administratiu, que parla per districte i parla d'una mena de com estan aquí. I per exemple, en aquí, aniríem aquí i diu, el 29, i 29, no? Diu, avinguda al portal de l'Àngel, Jorba, subterrani, 568 persones. Doncs aquí, Jorba, cal subterrani, 560 persones. Bo! En construcció, no? Aquí, i llavors aquí, d'aquests refugis que seran aquests que hi ha aquí, del districte d'aquí, després hi ha una altra vegada, però sí que ens explica, tapineria, no? Els 600, no sé què, tapineria, semisòtano, 62 persones. Pues aquí tapineria, semisòtano, tal, regular, no? Pot millorar. O sigui, les inspeccions que es feien ens permeten veure que els subterranis que hi ha a Ciutat Vella, la situació que estaven i com es trobaven les cabudes i aquestes coses, no? Vull dir, palla, semisòtano, 1.400 persones. Que deu ser sota la iglesia, amb les botigues. Clar, ah, vull dir, realment, palla 10, és allò, però bé, clar. Penso bé. I jo sempre dic, jo penso que és allò, perquè... Penso bé, penso bé, com està que penso bé. I clar, jo dic, clar, això serveix pues, per entendre pues, aquestes coses que realment, doncs... Clar, a la botiga encara pots veure el túnel. El túnel, no? A la botiga de... Clar, i llavors, pues, bueno, aquí tindríem, pues, això, diferents coses que ens permetria Avinyó, bueno, en fi, escudillers, aquí veus Creu de Molers, no? Ja tindríem Creu de Molers, que és una altra història, però no estan tots els de Ciutat Vella, hi ha uns quants. Per la qual cosa, hi ha molta feina a fer encara per saber, per trobar refugis, per, o per obrir-los, o per realment veure la llum en tot això, no? És una feina feixuga, és una feina que quan s'obre una pedra li va aparèixer alguna cosa. Ara ells, aquesta setmana, la setmana passada, estaven reformant un mercat i van trobar l'accés als refugis. Si hi ha voluntat en recuperar, Almeria tenen un refugi general, vaig estar l'any passat al refugi general, em van rebre tot l'Ajuntament d'Almeria, em van ensenyar, van totes aquestes coses. Bé, hi ha moltes coses que hi ha gent que està fent, València està recuperant coses, Madrid comença molt tèbiament a recuperar alguna coseta, vull dir, a Catalunya s'ha fet molt, tenim jo en persona, però jo tinc diferents refugis de Catalunya que hi he estat anant i que he anat veient i anat documentant. Clar, això et permet veure una mica, però sobretot no tant pels nous,
no tant pels nous, sinó pels que són adaptats. Això, aquests papers són molt bé perquè són els baixos, els subterranis que han adaptat, que és una informació que massa gent no ha mogut, és més, no he mogut jo tampoc massa, però que és molt important, que és un camp que tenim encara per anar a coses que, clar, tens que anar botiga per botiga, a veure què hi ha, i mirar què hi ha, i no sé què, és una feina que vull dir que és d'hora, eh? Vull dir, és d'hora que la gent et deixin entrar, etc. Bé. I ara... Torna enrere. Ah, per favor. Que vols fer la foto? Sí. Però si vols fer la passeig perquè està com molt fatal, eh? Ah, és un que està al carrer de la Pada, eh? Sí. Ah. No, però vull dir, això és un tema que vull dir que al final descobreixes coses, no? Vull dir, i que realment, bueno, és anar gratant i anar buscant, no? Vull dir, i ara veurem alguns refugis dels que encara es conserven, algun que s'ha destruït, però dels que jo he entrat bé i tal, i que podem anar parlant, per exemple, refugis, visions generals, bueno, aquest és el de la plaça del Diamant, jo sóc el director de ment del refugi de la plaça del Diamant, en el qual tenim el taller d'Història Gràcia, porta la gestió del refugi de la plaça del Diamant, i doncs l'any passat van passar 8.000 i escaig persones, aquest any igual arribarem a 9.000, doncs, clar, això és un tema que més de 3.000 escolars, etc. Anem fent una feina de divulgació de la història. Per tant, el de la plaça del Diamant el tenim clar, molt controlat, perquè hi estem. Una de les coses que té és que no sua, és que l'aire freàtica puja. No serà el primer dia que ens hem trobat aigua freàtica fins aquí. Per què? Perquè bueno, la capa puja i llavors nosaltres tenim un servei de una història de bombes que les anem muntant i les anem desmuntant. I llavors anem posant les bombes, anem bombejant per poder seguir. Llavors, bueno, aquest és la plaça del Diamant, ja ho veieu, està a 12 metres i mig de profunditat. Aquesta d'aquí és una galeria que es volia fer d'ampliació, que no els hi van deixar, però no tenim informació. Hi ha un plano de l'època, cosa, ampliació no autoritzada. I ja no sabem res més. Ni per què ni com. Documentació als refugis? No n'hi ha. Planos a l'Ajuntament de Barcelona, sí que n'hi havia alguns, però no de tots els refugis. Per tant, estem sempre buscant gent que et pugui donar testimoni. Ja, cada vegada menys. I els que et poden donar són nens. Eren nens llavors, que tampoc la informació és massa. Llavors, bueno, has d'anar buscant coses i anar fent-ho, no? I per exemple, aquest és la plaça del Diamant, que ja ho veieu, és cucató, perquè la impressió que tens és quan baixes els temps cap avall, l'escala principal que baixa avall, és molt espectacular, i llavors està així, no? Però aquest, plaça de Tetuan, el gran refugi de la plaça de Tetuan. Aquest refugi, doncs, ja ho veieu, és de formigó, és aquesta nau llarga que va des d'allà cap aquí, final d'aquella nau hi ha unes escales que pugen, aquesta final d'aquí hi ha unes escales que pugen, tancades, tapiades, i per una d'aquestes galeries, que són diferents galeries que hi ha, per una d'aquestes galeries, al final, puges per un terraplè i hi ha un forat on hi ha les escales que puges cap a la superfície, escala de gat, escala tècnica, no? Però un cap per metre. Aquest és molt fàcil de recuperar, de convertir-lo en sales d'exposicions, en sala de conferències perquè és molt llarg i es podria partir en una sala normaleta, però, vull dir, costa a vegades que l'administració, he parlat amb el regidor, que diuen cada vegada, vull dir, jo vaig com a padre dominic, que vaig allà intentant, bueno, s'ho fan, vull dir, i tal, no? L'any passat, els de l'Open House, no, l'any passat no, aquest any volíem fer una història de visita, una setmana que vam fer d'espais desconeguts, molt no sé què, i vam anar amb gent de l'Ajuntament aquí, no? I clar, teníem que baixar per una escala tècnica, teníem que comprar una seguretat, teníem que fer una cosa, finalment, clar, ho van desestimar, perquè aquí sí que pots baixar, vull dir, no hi ha problema, però t'has de posar una història, has de posar-te un arnès, clar, un casc, i clar, això és complex, no? Però bueno, aquí tenim aquesta història que està aquí, veiem una altra imatge. Això és la primera vegada que vaig entrar, això és la segona, que hi vaig posar unes petites lots, no? I que llavors, a poca velocitat, et permetia, clar, aquí tenim tot, que queda com molt així, el flash, però aquí com a mínim et dona una mica més de profunditat, que era un tema que m'interessava molt, no? Que també he vist en llumetes així, doncs queda.
I això està allà, és un refugi que està allà que es podria recuperar, no? Aquest és el del passeig de Sant Joan València, clar, així mirem i no veiem el final. Clar, el flash es dona i no veiem el final, però mireu. Que va des del passeig de Sant Joan fins pràcticament a Nàpols, gairebé, perquè era a mig de la Diagonal i allà, doncs és, mireu, és tot això. I clar, en aquestes llumetes així, a veure, l'únic que m'interessava era donar aquesta profunditat perquè quan en parles ho puguis veure, no? Aquí veus, tenim la gent i tenim tot això. Aquest refugi també té una curiositat, bueno, aquí té pintats també els números de carrer dels veïns, aquestes coses, de les cases. Aquí tindríem el refugi de la plaça de la Revolució, desaparegut, només queda un trosset, queda la part aquesta, aquesta porta està tapiada, perquè hi ha el parc aquí dins, i queda el de darrere i s'entra, perquè hi havia una part d'aquest refugi que quedava fora la pantalla del pàrquing, llavors per la pantalla del pàrquing pots entrar. Ara està tancat perquè té que recuperar l'Ajuntament, fer-hi obres de reorganització, perquè això van deixar les claus al pàrquing, la gent anava allà, demanava les claus, entrava, que no. Va passar a tot el temps. Menys un mort, però... I aquestes són unes imatges de quan jo vaig entrar, l'any 94. Aquest era molt gran, estava molt bé, però finalment doncs va morir sota la piqueta, no? Sí, l'humitat, l'humitat en un moment donat, l'aire, l'humitat, va començar a caure l'encalat i l'humitat. Aquest era el del refugi de la fàbrica d'Itàlia. Aquest és un altre refugi d'aquells que quan van enderrocar als anys 60, als anys 66, van enderrocar la fàbrica i van fer els pisos, pisos que van inaugurar als 66. Clar, es tiren la fàbrica i quan es troben un refugi de formigó allà. La quantitat de bombes que van caure a l'Alexandre no va... No, perquè... No, no, no. I llavors aquí van deixar i van dir, coño, el deixem. I el van deixar allà, van dir, és igual, no el derrida, no el picarem. I el van deixar allà. Llavors, quan van acabar les obres i les van donar a les cases i tal, tots, molts pisos tenien problemes de construcció. Llavors van tindre que començar a arreglar pisos. Llavors això ho van convertir en un magatzem de materials per arreglar tots aquells pisos que hi ha allà. Ara quan vam fer els 50 anys, el 2016, ens van demanar a veure si podíem fer visites aquí, vam fer diferents visites matí i tarda, vam posar una taula dins a l'altra galeria, ja m'ho van sentar a conèixer, i ells, els veïns, han fet un estudi, que s'han pagat ells, per obrir-lo fent una entrada a l'exterior. Ara s'entra per una escala, doncs, per fora, i estàvem buscant que algú els hi pagués, l'Ajuntament o algú, però ho tenen allà. Però aquest és un refugi industrial, eh? I després, a dalt de la plaça Artós, pràcticament allà hi ha aquells capellans, els de Don Bosco, els salesians, és que jo no sé les altres. Els salesians d'allà dalt, del Bosco, també va ser indústria de guerra. I uns nanos, fa dos anys o tres, fent un treball d'aquells de curs, d'investigació, van descobrir el refugi que no es coneixia. Estava sota. Està ja aire i tal, però bueno, està, és un altre refugi d'indústria de guerra que està allà, amb poc comptat per allò. Veus, aquest és el de la fàbrica d'Itàlia, ja veieu dos naus volta canó, interessants. Aquest és el del Palau de les Heures, ara l'Open House el van obrir. Aquí, per entrar, hi ha un sol tironet de nassos, perquè aquí, de que sent m'ho recordava, hi ha un decalatge de, com de 3 esraons, que fa un vol o sentar-te, i abans fos aquí. Vull dir, això està fet des del Palau fins on va el refugi, pel jardí, el que van fer va ser obrir raça, ficar pedra, i això és mig col·lector. Això és mig col·lector. Imagineu que això a baix seria un col·lector. Són peces de mig col·lector. Peça i peça de mig col·lector, eh? Vull dir, és això. I van cobrir això. I llavors al final entraria en el que és el refugi, que és això, però això seria el refugi, és molt petit. I aquesta terra, que és la terra que havien tret i que havien posat a sobre el jardí, quan els Gallard van recuperar la casa, van agafar aquesta terra i la van col·locar aquí. I aquí veieu això d'aquí, aquesta entradeta, això és la porta d'emergència, la segona porta que dona el refugi que dona a tot el bosc. Jo estava intentant, a veure si la Diputació, doncs, bueno, feia
ho adessentava, que deia això, s'habilitava aquesta segona entrada, que es pot entrar caminant des del jardí, feia una mena de cosa, i teníem allà com, perquè això ho ensenyen, vull dir, el dia que van vindre els soviètics aquí, que van fer els 80 anys, penso que són 80 anys, no? Sí, del final del soviet, de la guerra de la partició soviètica, clar, em van demanar que anés a explicar el refugi aquest, però clar, vull dir, nosaltres entrem a l'Open House obert, però bueno, les condicions són una mica... No, fer un maquillatge, arreglar quatre coses estaria bé. Afortunadament té llum i això es va bé sempre, no? Aquest és el que us deia del carrer Mallorca 662, que no costa enlloc. Aquest és el d'allà, mireu si és sòlid. És molt sòlid. Aquest és el 307 del nou de la Rambla, que també és molt gran. Aquest té la particularitat que quan va acabar la guerra el van seguir treballant. Una altra de les coses que vam fer ara, després de la abans de la recuperació, un bon dia van agafar el terra i el van cimentar. Es van carregar tot el terra. I el van cimentar. Bé, és el dir-hi. Aquí, aquest refugi, una persona va voler plantar xampinyons i quan vam entrar estava tot el del planter de xampinyons i tot per tirar per fer. Dona per explicar tot, perquè clar, hi ha moltes coses. Però clar, és molt gran, ja veieu que és un tema. Clar, el de Gràcia és més petit, és més estret, més... I aquest és, sembla les Rambles, però clar, aquest tenen la particularitat que entra caminant del carrer. O sigui, ells podien entrar en carretilla i sortir en carretilla tranquil·lament i tot, que no hi havia cap problema, no? Aquest és el del passatge Simó. Aquest, l'Ajuntament deia de si recuperar-lo o no recuperar-lo també, està al costat de la Sagrada Família, afectat per dues obres, per tant, a dins trobarem el fonament de les pantalles d'una de les cases va entrar formigó a dins, pedra i ciment, i després per una altra també una mica suau per una altra banda, però és un molt gran i molt interessant. Està molt ben acabat, és molt interessant. Per tant, les fotos són de flash perquè no hi havia llum. Aquest és el del Palau de Santa Isabel, a la costura de la Societat General d'Aigues, i s'entrava per dins del Palau i per l'Economat. L'Economat va desaparèixer, llavors ho van tapiar, llavors estic darrere de la companyia d'Aigues perquè em passin material original, bueno, les coses. Aquest és el que deia de Josep Tarradellas, aquest és un molt llarg, és un refugi molt llarg, i que també està afectat en una part pel ciment de quan van fer el pàrquing. El pàrquing van fer el pàrquing, ben bé no sabia on estava el refugi, se'ls van començar a perdre ciment, van trobar-lo, llavors van lograr aïllar el ciment i ara això s'accedeix per la segona, per la tercera planta del pàrquing. O sigui, baixes al pàrquing, hi ha una paret, hi ha una porteta, i si a tu et venen els ulls, et porten al pàrquing, et venen els ulls, i et diuen, i ara passaràs a la màquina del tiempo i portarem a no sé on, i et foten per aquell 3 metres i surts aquí dins, i això és una altra història. És un altre món. Allà ho mireu, si hi ha 100 i pico metres. I té dues orelles, 100 i pico metres allà, i dues orelles a banda i banda. És espectacular. Està de terra, però perquè la gent no s'embruti, la part que la gent reposava l'esquena contra la paret està, diguéssim, folrada de ciment, no? Vull dir, una miqueta. I de tant en tant, com podem veure aquí, hi ha unes voltes que asseguren una mica l'estructura, però està perfecta. Aquí, un altre cas curiós és el Guinardó. El Guinardó van fer una junta que es deia Junta Pro Defensa Pacífica del Guinardó. I en aquesta Junta Pro Defensa Pacífica van organitzar diferents refugis. Un és el que hi ha al costat del Mas Guinardó. Un, el dels mínims, que és els monts i els capellans aquests, els frares, que estem intentant a veure si algun dia podem entrar, perquè no hi ha res. I llavors, aquest és un plano que ens explica això, i que en realitat, doncs, aquí podem veure el del Mas Guinardó, que és aquest. Baixes. I el que passa que en la llista dels 1.400 i escaig refugis hi havia un número, però aquest número tenia associat en aquest número tots els refugis del Guinardó, per tant ja el número aquell també ja s'incrementa perquè estaven associats amb allà. Però veieu, aquí baixen, això ja, aquest per exemple, aquests focus són meus, vaig comprar una col·lecció de 40 focus per il·luminar,
es pot posar cada 6 metres, amb la qual cosa permet tindre, veure una mica com és l'interior. No? Aquest és el de la Lira de Sant Andreu. És molt petitet, ja veieu, és molt petitet. Aquest és el del consulat, bueno, primer consulat, després l'ambaixada de la URSS, la soviètica, a casa del doctor Andreu, i que ara és la mútua, no sé què, la que era l'Echevarria president, no? L'ex sogre de la porta, i llavors, doncs, bueno, és aquí, veieu aquesta porta, entres aquí, que com em va dir de, si hi havia possibilitat d'amoblar-lo, no? De posar coses de l'època per fer-lo més atractiu, però després vam perdre ja la situació, la gent de la mútua, no, que el ministeri diu que aquí no podem fer visites, o que coses així, però bueno, us vaig fer aquest reportatge. Això és una petita cosa, en el meu blog de refugis antiaeris de Barcelona hi ha algunes coses més, per això estiríem en això. Aquí tenim el generador que tenia per la corrent quan tenia la llum. Inscripcions en els refugis trobaríem passen a dentro o que el regidor d'estar-se aquí, el Pep, el paleta que va construir el refugi de la plaça de la Revolució, està prohibido que nadie pueda, en fi, això. Tenim això, un altre. Què va passar en els refugis després de la guerra? Ja estem acabant, eh? Però, en els refugis després de la guerra, doncs, a la postguerra, aquest senyor, doncs bé. Immediatament, en els anys 40, començant dels 40, l'Ajuntament va fer un plàning de què passaven els refugis i tal, eren material inventariable, i llavors dels 1.400 i pico que hi havia, van fer una llista, ja abans alguns estaven en propietat privada, tal, per fer una llista, que van quedar en 142. Que eren 140 refugis que es podien reaprofitar, o sigui, acabar-los i reaprofitar perquè, si teníem un conflicte, els poguessin tindre a l'abast. Bueno, aquest conflicte va arribar a la final de la Segona Guerra Mundial, va començar a veure que les bombes, hi ha un expedient molt interessant a l'Arxiu Administratiu de l'Ajuntament de Barcelona, contemporani, en què parla de que les bombes del moment noves, els avions de potència i la bomba atòmica i les seves conseqüències, que ja no saben a quina profunditat s'han de construir, sinó quines mesures s'han de fer servir per la radioactivitat. Total, que els refugis queden en stand-by, allà, defensa passiva continua fent-los servir com a plans d'emergència, que es van fent exercicis dels caps de bombers, de brigades de desenrunament, bueno, totes aquestes coses de refugi, i van subsistint, fins que ja als anys 60 comencen alguns allà. Primer, per matar un refugi, per destruir un refugi, necessites permís. Després, conforme ja han passat els anys i ja veuen que això ja no sirve per nada, doncs ja no hi ha cap problema. Arribada als 40 anys d'Ajuntaments Democràtics, al 79, doncs la ciutat comença a canviar, a modificar, a fer-se pàrquings, a fer-se coses, doncs comencen a aparèixer refugis com a dojos, eh? Aquí trobarem la plaça del Sol, però trobaríem l'Arc del Triomf allà davant del Palau de Justícia, trobarem molts que van apareixent i es van trinxant perquè no tenen, no, per fer el pàrquing i aquestes coses. És a partir dels anys 90 quan la sensibilitat, sobretot arran també de la plaça de la Revolució, quan la sensibilitat comença a entrar, a fer, a marcar, diguem-ne, no destruïm el refugi, analitzem-lo, estudiem-lo, mirem què passa, mirem tot això, que fa que comencem a donar-li valor, que es logra, doncs, que recuperar el de la plaça, perdó, el 307, es logra recuperar el de la plaça del Diamant, i aquestes coses, vull dir, anem, i llavors, doncs, bueno, altres coses, els del Guinardó logren posar en marxa aquell, que fan alguna visita esporàdica, l'altre fa, els del Palau de Santa Isabel, mentre estava el Saura conseller, feia més visites al refugi, ara les fan no sé per quan, vull dir, bueno, en fi, hi ha coses, però si més no, ho sabem estar allà. Total, que s'ha fet una feina, jo penso, en aquests, gairebé, com deia l'amic Cordomir, vull dir, gairebé 30 anys, s'han fet una feina molt avançada, s'han fet moltes coses, hem avançat molt, s'ha fet molt, aquí a Catalunya, en fi, poc.
fet molt, però hem fet poc. Al final, hem fet poc. I llavors, bé, està allà. Jo no dic que s'aguanti tot, però si més que res puguin tindre la possibilitat d'estudiar coses, de mantindre tipologia, de mantindre no sé què. Llavors aquí les administracions s'han d'implicar més i han de donar-li la possibilitat de generar aquest relat de la memòria que moltes vegades queda diguéssim, molt dilatat. No? Però bueno, jo no sé, el tema que confronta una mica el tema de les necessitats de la ciutat en altres coses. No? I penso que l'última foto, que és aquesta que tindré, que ens demostrarà la destrucció del refugi de la plaça del Sol. I veieu, podem veure les columnes, podem veure les màquines, podem veure el gruix de formigó que tenia el refugi. Clar, tot això s'havia fet utilitzant la terra com a bufradora, com fusta. No? I aquí tenim, bueno, aquesta fotografia ens permet veure aquest desconstrucció, destrucció del refugi de la plaça del Sol. I fins aquí hem arribat. Moltes gràcies.